que un home que camina entre autobusos i entre taxis viu de l'aire que respira i dorm en cases de cartró. Olor a humanitat profunda, a mala sort i a 1000 viatges, sense un bitllet a la butxaca, és un àngel rodamons. I quan arriba la nit es bressola i es mira, els seus rostres dibuixen el qual. Mira el cel i es pregunta si Déu se l'estima o és que ell és la puta excepció.